En aquest problema ens parla d'un meteorit que està en aquesta posició a una altura de 750 metres sobre la superfície de la Terra, és a dir, que estem comptant des d'aquí fins aquí. I ens faltaria comptar, a més, el radi terrestre. I que es desplaça a una velocitat de 10 metres per segon. Determina el pes del meteorit a aquesta altura. És a dir, a aquesta altura d'aquí, des del centre de la Terra fins aquí, quin és el pes? El pes, hem de recordar que és la força gravitatòria que exerceix la Terra sobre el meteorit. I aquesta força que va dirigida cap al centre de la Terra serà G per massa Terra per la massa del meteorit partit per la distància total, que serà R al quadrat, on R serà igual al radi de la Terra més l'altura. Bé, si recordem les dades, el radi de la Terra és 6,37 per 10 elevat a 6 metres i la massa de la Terra 5,98 per 10 elevat a 24 metres. Per tant, per calcular el pes, com hem vist abans, directament serà la força de gravitació, que serà igual a més G per massa Terra per la massa partit la distància total al quadrat. La força gravitatòria serà menys 6,67 per 10 elevat a menys 11 per 5,98 per 10 elevat a 24 per 200 quilos que pesa el meteorit, tot això dividit per aquesta altura, que és 6,37 per 10 elevat a 6 més 750, tot això al quadrat. D'esta forma, el pes, que és la força gravitatòria, serà igual a 1.965,5 newtons.